Quan el savi assenyala la lluna, el neci mira el dit. Ells pensen que per culpa dels immigrants no n'hi ha prou per a tots. Pensen que l'estat espanyol respecta la diversitat cultural, que el País Valencià és una regió espanyola sense identitat pròpia. La ignorància és la matèria prima del feixisme. No els deixa veure que qui fa les nostres vides més precàries no està al costat, sinó damunt. Nosaltres ho tenim clar, poble a poble i barri a barri, on el color de la pell, l'orientació sexual o manera de pensar no siguin motius per ser discriminats. La solidaritat ha de ser la insígnia del camí a seguir. Per tot això i més, el 9 d'octubre, tots i totes a València.